Aquest any celebrem el 180 aniversari del Parc de Bombers de Girona. Durant tot l'any farem una sèrie d'actes per la ciutadania, pels nens. Tenim la sort que fa 2 anys ens han remodelat tot el parc. Tenim unes instal·lacions noves, amples. Hem pogut passar de 6 bombers, a mínim 6, que eren pocs per tot el volum de serveis que teníem, a mínim 8. Som parc tipus A. I, la veritat és que això el ciutadà ho gaudirà de Girona i de l'àrea metropolitana de Girona. Tenim una sèrie de vehicles, ens han vingut vehicles nous. L'any passat ens va venir un BRP, un Scania. Aquest any, fa un mes, hem estrenat una autoescala i durant tot l'any 2024 i primers del 2025 està previst que ens arribi un Bull, un BUP, una nodrissa i un furgó de salvaments. La veritat és que no podem estar més contents. Parc nou, pujada de mínims, vehicles nous i quasi bé en 2 o 3 anys el Parc de Girona serà pràcticament tot nou. En temes interns, al Parc de Girona, jo sempre ho dic, hi ha molt bon ambient, la gent ve a treballar molt a gust, som un equip, tothom té la seva parcel·la d'importància en el parc, les bones relacions hi són, les instal·lacions també ajuden, els vehicles també ajuden, que siguem més personal també ajuda i la veritat és que, com jo dic sempre, Girona s'ha de procurar que tothom estigui content perquè amb la gent et dona un plus. Estem molt contents els bombers del parc que tot això redondeixi en la millora dels serveis, de la ciutadania i de tot en general.